mirada de puma, sonrisa de jaguar y uñas de león. Debes. Ven. Déjame mear y luego hablamos. Que aquí hay muchos escorpios y escarabajos y podría haber un focus de infección. Desde que te evito, me mueve la presión sanguínea. Y hoy que me encuentro fort, creo tener un triunfo. Me ha tocado la Lotus. Tú estás solara. Y tengo un Peugeot con la testa rosa que me llega a Toledo. ¿Por qué no vamos a tomarnos 4 latas de birra? O a Senator, al Reno, hoy que no hay tránsito. Y oímos al coro latino o a la Shara Montiel. O vamos a ver la Alhambra, o salimos de Ronda, Ibiza, Córdoba, Málaga, Marbella, a Santiago de Compostela. Y pescamos un dofín en la Ría de Arousa, o vamos a la Sierra de Granada, o a Berlín, ¿Qué más da? Y allí, probemos de micra en micra de echar un Volvo de primera. Pel davant, Opel darrere. Perquè n'hi ha que Citroën ve pel darrere, m'entens? En plan turbo, en una laguna, debajo de un Porsche, a terra, y hacemos un Clio, encima de una manta. Haga vento, no haga vento. Pero que me dies el tío. ¿Qué Volkswagen? ¿T'has passat? ¿Que te debo algo? ¿O estás de cachomondeo? ¿Smart? ¿Smart soy? No. ¿Te ha dado el siroco? Oh, ¡qué McLaren esto! Te veo muy lanceado yo a ti, ¿eh? Pero mira, no twingo ganas de echar un Volvo. No. Porque el sábado, me pegó un Mitsubishi en el Hyundai. Fa mal, això. Ahora, si quieres, te puedo hacer una buena llamada. ¿Estilo pajero? No, en plan Levinsky. A ver si te gusta. Ahora, espera. Pero tú ¿cuánto pagas por una buena llamada? De banda. Ah, ven. De banda, nena, no soy Santana, ni un Cadet, ni un Corsario Calibra. Soy un misántropo, muy cívico. A veces pago 124, a veces 131, a veces 1 al Fiat 1, a veces 4x4, a veces 500, a veces pago con Visa, pero con tempra, siempre con trempa. Aunque casi siempre 600. Pero mira, nena, no vamos a discutir por el precio. Sap. Encima de puta tartamuda. ¿No? Sabes, Romeo, que tienes un Morris, que te lo pisas. Golfo. Analfabeto. Qué ascona me das. Quítate el audífono de la oreja y óyeme bien. No me va tu onda. No. Mira, de pequeñita me crió una canguro que se llamaba Dayane. Y después una tata, que se llamaba Evasión. Coño, deja que me gane la vida, ¿eh? Que la nena es muy brava. Y o me pagas 1.500 o te vas con Toyota madre. Hombre, tío, ya. Bravo, Kia. Sea. Pero mira, cuando yo Suzuki el molindro, tienes que bailar a ritmo de samba con fura, con fuego, sin guía y sin crono. Si no es así, Vectra a tu bola. Anda ya, maja.
Astra nunca carina, d'acord? Punto. Com? No sé quan ni on, que trobareu algú que us digui allò de tan famós. Hombre, qué simpático eres, no pareces catalán. Aquesta cosa tan així, no? I dius, coño, catalán, ¿eh? La pela, tío, la pela, I agafeu els papers, els tapeu els certificats, els tapeu la boca, tu. Perquè ja està bé, que som el poble més generós del món, que sempre s'ha vist que el que paga mana, i aquí paguem sempre i no manem ni a casa nostra, tu. Ja teniu un certificat de les 200.000 peles que paga cada ciutadà d'aquest país pel sol fet de viure aquí. Hagin vingut de Noruega o d'Andalusia o de Múrcia, viure aquí. 200 bitllets per capita. El nen, la tieta, el iaio, tots. 200 bitllets a l'any de mas, tu. Ja teniu un certificat d'això? Som uns capolls, S'ha de fer per aquells moments que et diuen aquelles cosetes, bueno, que si som los tacaños de la pel·lícula, heu vist alguna vegada alguna al·lusió? Mira, aquella cançó de la Mecana, Salvador Dalí, que diu Gala Dios y las pesetas, buen catalán anacoreta. En seguida surt la paraula català després de les pessetes. Coneixeu alguna cançó que parli d'un català i, per exemple, digui un català que se les quallava totes, per exemple? Ni una. Sempre al costat de la paraula peseta. I tots els xistes, pim-pam, que surten. Quan va la Bet d'Operació Triunfo, que va dir als seus pares per televisió, hola, papas, com esteu? Estic molt contenta. Però què habla? No entendemos nada. Vaig entrar als foros d'internet. De tot. Lo més maco que veien era cul d'olla. I s'ha pensado, estaría, no sé què. I tots els xistes aquells. ¿Qué hace Jordi rascando el papel de la pared? Es que me estoy mudando, ¿sabes? Si hay un terremoto y quieres salvarte, vete al campo del Barça, porque aquella gente no los traga ni la tierra. I jo espantat. Serà possible, després de tant de donar diners, anys i anys que diguin això? No pot ser. Si no reaccionem, som uns capolls, de veritat. Jo m'ho tinc plantejat. Només mira, abans hi havia 3 tipus de bars. El Molière, que li deien la bar, els jueus i els catalans. El Molière ja s'ha mort. Els jueus, qui explica d'un xiste ara de jueus a bars? A veure, qui té els nassos d'explicar un... Era un judí a bar... Però si són els més generosos del món, si s'ho gasten tot. Ara, en aquest moment, se fa anys que s'estan gastant tots els calés, tot, amb pistoles, però s'ho gasten tot. Per defensar-se d'aquella colla de paios que entren allà en plan traca valenciana. S'ho aguanta. I només queden els catalanets, tu, que ens ho diuen de tot. I penso, no, això no pot ser. Això jo vull. Només es troben una qualitat, això sí que no s'ha negat mai, Tot el món, tots els defectes del món, però tenim una qualitat. Diu, som muy trabajadores. Veus? L'única cosa, no? Allò que diu, el català de les piedras s'acapant. Això sí, veus? Allò que dèiem a vegades que la dieta deia, es casa la Maria, amb qui? Amb el Jordi. I què tal aquest noi? Molt bé, molt treballador. Malament, vol dir que no té cap més gràcia, m'entens? Molt treballador, tu. Aquest. Només tenim aquesta qualitat. I ara mateix, aquests 3 barcos que van anar a treure Chapapote, hi havia un diari, ho deia en conya, m'entens, que deia, vendrán 3 barcos catalanes, se llevarán el chapapote sin pagar y lo venderán. Rieu, aquí podem riure, aquí estem en família, però toca els nassos això, una altra vegada, tu. 3 milions de peles que ens costava cada dia, això? Doncs que no. Quedava manera per vendre, tu. I bé, com els hi podies fer veure? Certificats. L'única cosa que va anar bé, això dels 3 barquets aquests de la Generositat de Catalunya, és perquè els diaris ho deien, no? I ho deien d'una manera, jo guardo un retall de La Vanguardia, que el tinc emmarcat a casa meva, que posava, tota pàgina, la flota catalana llega a Galicia y se dirige a Francia. Hòstia, la flota catalana. Jo vaig pensar, l'Enterprise, el John Fitzgerald Kennedy.
Eren 3 barquets de Tortosa, cuidado, Era el Peticot i Mandinga i el Picapussa. Però la flota catalana, escrit d'aquesta manera, tu, i se diria, quants anys, és dir, algú de vosaltres ha llegit mai aquesta denominació en algun diari? Els vostres pares, els vostres avis, han llegit la flota catalana? Mai. Poseu-vos en una cosa, que no ho he passat, penseu, mai. Ens hauríem de remuntar, hòstia, als almogàvers, tu. 1200, 1300, segle XIII, segle II, no recordo molt, uns almogàvers que van agafar el nom d'un carrer de Barcelona que hi ha el Rasmatà. Diu, posarem el nom aquest del Rasmatà, del carrer Almogàvers, no? Els paios que anaven, els marines són unes coliflors comparats amb el que eren els paios, aragonesos i catalans allà. Els aragonesos començaven a estarrecar amb tot, després anaven els catalans a vendre la pela. Però eren tot un poble allà arrasant, que encara tremolen, els turcs. Bueno, tu vas a Turquia i les mares donen menjar als nens i diuen, si no menges això, cridaré un català, I el nen s'ho fot tot. No sap, pobreta, que ara no fem por ni al Real Madrid. Però fotíem por, Feien falta 16 turcs per atacar un almogàver, Si n'hi havia 15 no entraven, això ho diu el Ramon Muntaner, tu. Jo m'ho haig de creure, tu. Això va servir per això, i se dirige a França. Vaig dir, hosti, quina feta que fa. Potser ens tornaran la Catalunya Nord, aquests barcos. El d'Occitània, també. No, París, també, agafant París. París està al nord de Catalunya, oi? O no? També, jo tinc un amic meu que viu a París i té la targeta Lluís Puigdengoles Puigferratells, Avinguda Meridiana, 95.314, París, Catalunya Nord. Perquè diu, això és, agafo la Meridiana i no paro fins a... Clar, aquesta és la història. Aquella flota, nens, que hi havia uns almiralls que encara els teniu a la memòria, l'Entença, el Rocafort. Fem-ho com el cant del Barça. Entença, i dieu, bien, fort. Entença, bien. Rocafort, bien. Calàbria, bien. Villarroel, bien. Com el cant del Barça, Montaner, bien. Aribau, bien. Enric Granados, bien. Ramba Catalunya, bien. Passeig de Gràcia. Aquest era el més maco, que tu em passés molt maco, devia ser el millor almirall, el Passeig de Gràcia. Aquests eren els capitans nostres, no? Jo penso, home, l'únic que ha servit aquesta flota ha sigut per això. Va baixar els cigarros aquests perquè s'apaguen sempre i així no es gasta quan parles. Però, això se m'acaba d'ocorrir ara, saps? Que sí? Però seguim fent el capoll. Que ara tens pobres nanos que van anar a Bagdad a fer d'escuts amb aquesta història histèria que estranya d'aquest Bush. Aquest Bush, quin cony de mania li té el Hussein d'obrir, Quin cony, què li ha fet aquest noi? I els pobres escuts que han anat allà amb el lliri a la mà, els hi han dit cap a casa, els hi van dir. Una capullada, tio. Després que vas allà a donar la teva vida cap a casa. No es pot fer això, home, no es pot fer una barreja de gent per allà. Hi havia un gitanet que m'ha d'escut i l'enganxa un americà, diu, tu eres de Bagdad, i no soy de mentira. El nano, acollonit. Jo amb això del boicot, ara entre parèntesis, jo el boicot, a mi m'agrada la Coca-Cola, tu, i no sé, és difícil, i el Marlboro, i ara fer boicot aquí. Jo faré boicot a les armes, tu. Les armes dels americans han baixat molt, Merdes tenen, Jo recordo el 45, que amb una bomba es van carregar 300.000 persones, tu. I ara hem tirat 300.000 bombes i amb prou feines 1.200. No van bé, No compreu ni una puta pistola, aquella gent, Van cap avall, segur, Nosaltres seguim fent els capolls, perquè a la TV3 fan la marató per l'enfermetat, la gent dona diners, la marató pel ronyó, tothom dona dinerets, i després te n'adones que de les 10.000 peles que has donat et cobren l'IVA. Collons. I fet el capoll. Aquí hi ha algú que fa negoci amb mi. I després te n'enteres que per recollir 70 o 80 milions de passatones
estan 3 dies fotent festa a la televisió institucional i després te n'enteres que només en publicitat de revistes se'n gasten 100. I dius, hòstia, no pot ser això. Estic fent el capoll aquí, Pot ser, perquè s'ho gasten per l'altre cantó i fan veure... Però què és això? I això el capoll... Això el capoll, perdoneu-me que digui capoll, no és cap paraula que m'acabo d'inventar jo, Vol dir capullo, ja ho sabeu, però en català normatiu és capoll i també es pot dir punzella. Però dir, soc un punzella. Oi? No queda tant. Soc un capoll, queda més, Un capoll, no? Això m'ho va dir un gran mestre de la llengua catalana, un lingüista, en Lluís Urpinell, que es deia que estava de corrector al Parlament de Catalunya, un coco que va canviar els noms dels carrers de Barcelona quan la democràcia, va posar els noms correctes, va traduir totes les places, la plaça de Francesc Macià, que es deia Calvo no sé què, el carrer Torrent de l'Olla, que es deia Menéndez i Pelayo, el va traduir Menéndez en català Torrent i Pelayo de l'Olla. El va traduir, i coco. Em sembla que és la que va fer aquella traducció al català de 9 setmanes i media, que en català es diu 9:15 de setmanes, em sembla. I ara ha fet, ha donat el nom al tren d'alta velocitat, que no es dirà TAV, ni AVE, ni res d'això. El tren català es dirà ABC, com les 3 primeres lletres de l'abecedari, ABC, igual que el nom d'aquest diari. Bueno, diari. Surt cada dia, oi? Doncs és un diari, sí, és veritat. ABC, que voldrà dir alta velocitat catalana. Quasi tots sabeu gramàtica, Sabeu gramàtica. I això, que us estic explicant, ja acabo de seguida, perquè m'agradaria fer-vos riure una miqueta, perquè també penséssim quantes vegades estem fent el capoll, no? I això va molt bé, és molt saludable, oi? Jo he fet un exercici durant molt de temps i m'ha anat molt bé, no? I miro davant del mirall i dic, soc un capoll. No? I faig menys capollades. Perquè és com aquell malalt que si no vol assumir que està malalt no es curarà mai. En quan assumeixi que està malalt, ja es prendrà la medicina, no? Allò que va passar amb els negres d'Amèrica, que va anar al Kunta Kinte i els hi va dir que sou uns esclaus. I aquells, coi, però si mengem i dormim cada dia aquí. Res, sou uns esclaus. Els hi va fotre el coco, eren uns esclaus i, cony, se'n van adonar i bum, cap amunt. Ara el tens el Colin Powell, que mana de totes les escopetes del món. Tu, aquest negrat, hòstia, que guapo, tu. Aquest va ser el Kunta Kinte. Si no, encara estarien agafant cotó, oi? Doncs jo això del capoll ho veig molt bé, perquè, no sé, m'agradaria, no sé, reanimar, encoratjar a la gent d'aquest país que fem moltes capollades. I fer un exercici, jo diria que es podria inclús ensaixar aquesta nit aquí, de dir, assumir que ets un capoll. Dieu amb mi molt fluixet, soc un capoll. 1, 2, 3, soc un capoll. Veus? No passant res, veus? Sou els mateixos? Potser no. Dieu-ho més fort. 1, 2, 3, soc un capoll. Veus? I ara ja, a tope. 1, 2, 3, soc un capoll! Ara. La vostra vida canviarà a partir d'avui. I no es faran tantes mamonades. Jo no sé com aguantem tant. Mira que anem manifestant-se per tot el món, lluitant i donant la vida per tothom. I per nosaltres no donen la vida a ningú, tios. Estem solets. I a sobre encara ens insulten, com aquell tio, com es diu el paio? Aquell Gili, com es diu? Sé que comença amb Gili. Jiménez de Braga, com es diu? Com es diu, Jordi? Jiménez de Praga, que ens va dir que no ens rentaven també, ¿no? O sigui, encima de ser avaros, somos unos puercos ya. ¿Qué més es poden dir, no? Que su familia se lavaba con caños de oro y luces de colores. Y aquí, aquest territori, no nos bañábamos ni el fin de semana, ens va dir tu. No cada dia, no, ni el cap de setmana. Sí que la pudor devia arribar a la Roma de los Césares, tu. Però com és possible que es deixeu dir això? Per aquest tio que havia passat, si aquí tenim de fa anys les termes romanes d'allà dalt de Girona, allò que es conserva que hi havia tot preparat per dutxar-se. Aquí tenim la Font del Gat, la Font de Canaletes,
a Fontana, tenim a Pilafons, aquí, a Fontdevila. Cony, quina manera d'insultar-nos, tu. Jo, per si de cas, jo em dutxo cada 20 minuts per recuperar la porqueria dels meus avantpassats. Però aquest paio, què havia agafat, aquest paio? I diu que va estar aquí a Barcelona molts anys. Jo, li proposo, jo em posaria davant d'ell, jo, pacíficament, ara el tinc aquí davant, me'l miraria y le diría, señoría, ¿nos hemos fumado algo que no nos ha sentado bien? Home, però què és aquests desvarios? Què és això? Aquests personatges que es cuiden de la nostra vida, que decideixen, home, si aneu vosaltres amb una moto i heu begut un got de vida més, cony, es foten la multa, la moto, la presó, jo què sé, us arruïnen la vida, tu. I aquests paios que s'hi fa la prova de l'alcohol. I no porten una moto, porten un tribunal que decideix sobre la teva vida i hisenda. Aquests se'ls hi ha de posar una furgoneta d'alcoholèmia davant de cada despatx oficial. Tindríem sorpreses. Alguns no ens sorprendria, perquè ja ho sabem, però d'altres sí. No, són éssers humans com nosaltres, i de tant en tant agafen les seves pepes, no? Però cony, que abans d'entrar a firmar coses, que li facin la prova d'alcohol, igual que a mi, igual que a tothom, aleatòriament, allò, ara tu, nen, hòstia, ara tu, nen, pam, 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 I per què no? La prova de la farlopa i tot això també. Perquè no està escrit que no li fotin canya a la fumeta, No està escrit, Jo recordo, tinc un vídeo gravat de l'any 83 que parlava el Roca Junyent al Parlament de Madrid, que és el moment que sempre aprofiten per anar al lavabo i anar al bar, tots. I al tornar al bar i al lavabo, una pila de tios, anaven a sentar-se a l'esconyo, i com... Nen, unes galipàndries, tio. Uns encostipats, aquella gent. Com li foten aquests paios, tu? Se'ls hauria de fer la prova del porro, home. I tant. Ja veuríeu que a vegades desvariegen i tenen la nostra vida a les seves mans i es donen consells de moral i no sé què. Ei, la prueba del porro, también. I si m'aparteu molt, la prueba del sexo. Amb aquests que ens comanen, la prova del sexe. No per saber si és mascle o femella, com fan amb els pollets, que els hi posen el dit al cul, no. Per saber si van ben servits. Si els hi fan bé la història, m'entens? Allò que dius, bien, chico, t'has quedat contento, no? Perquè jo sé de molts que no van ben servits, I un tio mal servit té molta mala llet, Molta mala llet, El meu professor Muñoz Espinal sempre em deia, Frank, allunyis dels malcardats, em deia. Poden fer molt de mal, els malcardats, Poden fer molt de mal, I n'hi ha molts, de fumetes i mal servits. Mira, els va descriure, i no és conya, els va descriure aquest fum de personatges, que encara duren, el Miquel de Cervants. El Miquel de Cervants, estic traduint perquè m'ha dit el corrector que es diu Miquel de Cervants, no? Va escriure un llibre, El Quixot, que tots heu llegit, almenys les 10 primeres fulles, i amb aquest personatge aquest home es va venjar. El Miquel de Cervants diuen que era jueu i que els reis de la catòlica Espanya el van fer allò, jurar la Constitució cristiana i catòlica, no sé què, no? O sigui que va ser un converso, no? Un converso. I el tio, això no va assumir-ho, es va emprenyar i diu, ara us fotré. I els va fotre un retrato amb el Quixot. I ells es pensen que és el llibre més bueno del mundo, los que viuen manco mi tierra. És una befa. Rellegiu el Quixot amb aquests ulls. Aquest Quixot descriu a tots aquests Jiménez de Braga i tots aquests paios. El retrata. Perquè què era el Quixot? Un pirat, tios. Un pirat, si anàvem amb una llança, amb uns molins allà. Gigantes! Que mata a los gigantes! Allà. I el pobre Sancho, senyor, si son molinos, ¿qué coño sabes tú de molinos? Si yo voy a cenar cada sábado los 3 molinos, coño, y bom, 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 bom. Pirato, allà ensenyant una quadra. El palacio, mi palacio. Una pensió de merda, m'entens? Mi palacio, para mi Dulcinea.
la más fermosa. Era un petardón verbenero, la Lucina. Heu vist alguna foto d'aquesta tia? No l'he vista mai, jo, no? Devia ser un bony, un sotrac. Un sotrac era jo. I el tio, la más... Anava pirat, aquest tio. Li fotia la fumeta llargament, segur, què s'ha de pensar, aquesta gent que van pirats. I mira, i sense voler o volent, el Miquel de Cervants també va dibuixar un personatge que el podríem dir-li, va dibuixar el catalanet. No el català, el catalanet, el Sancho Panza. Sancho Panza, pobre home, que havia de retornar a la realitat amb aquell boig, no? Oye, que no són gigantes, que són molinos, que això no és un Fiat 600, que és una bicicleta, no? Aquest catalanet de bona fe, me'n lliri la mà, aquest capullet, que sempre ha de retornar a la raó, als bojos aquests. Home, això va passar fa no sé quants anys, quan a l'època que el senyor del bigoti li dèiem a l'altre, váyase, senyora González, recordeu allò? Váyase, es va un tinglado, i l'altre, ustedes fachas, no sé què, s'insultaven, i ai, ja veiem els tanques pel carrer, i el pobre Pujol va sortir, no us bralleu, recordeu? No us bralleu, aguantant l'imperi allà, pobret, ximples, no els hi va dir ximples, tu. Que la feina que va tenir per traduir-los i què volia dir ximples, perquè es van emprenyar, Què m'ha dit aquest tio? Ximples, tu. Oh, pobre, allà aguantant, fent-los retornar a la realitat, tu. Amb aquí va descriure el Sancho Panza, no? Inclús amb estatura, anem a dir, va quedar casualment, és així, no? I penso, home, espera un moment, que ara ho sento molt, però m'haig de despullar i m'haig de dutxar. Perquè ha arribat l'hora, perquè ja foto pudor. I em dutxo. I de passada faré aquella cosa que s'ha de fer avui en dia, que és, mira, ensenyar una miqueta de cosa a la gent, perquè al teatre avui en dia m'ho van dir, si vols triomfar, Frank, despelótate, perquè tot va per aquí, Les obres que triomfen, ja ho he vist, diàlogo de vaginas, així, conversaciones con el pene. Ara han estat fent una, que han fet un càsting i tot de tios, aviam qui el tenia més similar a un Puccinelli, no? Les marionetes de la polla del pene. Tot de tios allà fent fotos allà, fent càsting, totes les polles de Catalunya. I n'han agafat 5 que la tenien més jugassera, no ho sé. I aquests faran les marionetes, del pene. I jo aquí tapat, què faig aquí tapat jo? Ja no tinc nassos jo de... Què es penseu? Ei, serà un... No es preocupi, senyora. Serà un plis-plas, ¿Visto o no visto? Si vol... Si vol anar a fer un cafè, que no ho tens, va. No, passa res. No, ja passa res. Bé, vostè, partis un moment, que sí que... Que pot sortir el Bin Laden aquí. Un moment, m'envio la merda i se'n vagi. Un moment, no us mogueu, no us mogueu. Sí! Escolta, truca't més tard, truca't, anava a dutxar. Que me llames más tarde, hombre, después. ¿Quién eres? Hombre, Borja José de las 4 casas. ¿De las 2 casas? ¿Pero tu padre no se llama de las 4 casas? Que has tenido una inspección de Hacienda. Vale. Bueno, pues no, ya que llamas, Borja José de los 2 pisos, mira una cosa. Te envié el género hace más de un mes, Ya has recibido las camisas. ¿Te han gustado, Borja José, en los 2 apartamentos? ¿Te ha gustado, Sí, el talón no he recibido, el cheque, sí, pero no es bueno, ¿sabes? Tampoco es malo, O sea, está planchado, todo nuevo, bien firmado, pero no hay fondos, ¿no? Está desfondado, como el Prestige, tío. Me mandarás otro, ¿verdad? 4.000 euros. Exacto.
Bueno, pues espero esto, Borja José de las Dos Cabañas. Sí, coño, un par de años o 3 ya. En el entierro del Fontisen. Sí, ya sé que no viniste. Oye, mucha gente, ¿eh? Sí, sí. Yo pasaba por allí y digo, ¿qué pasa? Pum, y entré. Y sí, canapés, todo muy bien. 81 años tenía el tío. Sí, era mayor, 81 años. La tita también, no se la cortaron, sí, la han puesto. Ah, su mujer, se llama Tita. No lo vi al Juanca, no lo vi. Y debía estar en Baqueira, el Juanca. Siempre estaba en Baqueira. En invierno en Baqueira y en verano en Mallorca, tú. Un día se llevará los esquís a Mallorca y el balandro a Baqueira, tío. Sí. No, ya, pues, yo lo vi la última vez en Baqueira, ¿eh? Lo vi allí muy simpático, muy francote. Sí, siempre que nos vemos, hola. Le dije, ¿qué, Juanca? Siempre viajando, ¿eh? Y me dice, claro. Pues bueno, sí, ya te lo diré. Oye, Borja José de las Dos Cabañas, una cosa. No, me mandas por correo. No, yo no subo a ver al Barça, hombre. Es que subir a ver al Barça yo. ¿Qué coño voy a subir a ver al Barça? Esta desgracia, coño, que me ha hecho sufrir tanto. Nada de nada, es que me he borrado de socio y todo, tío. Un desastre. Hosti, tú. Nada, vamos, es que lo odio, ¿eh? Me mandarás el cheque, ¿verdad? Vosotros tenéis un equipo de puta madre, hombre. El Real Madrid está soberbio, tío. Os vais a forrar aquí de todos, con este equipazo que tiene esto. Pero yo con el Barça no. Espera un momento que llaman a la puerta. Perdona, ¿eh? Hostia, perdona, tío. Perdona. T'estimo, lladre. Són 4.000 euros, ja, perdona. Espera que t'estimo en plan fort de l'escultura. Tot el camp. Clam. Ya está, no, era el del butano, ¿sabes? Nada. Pues bueno, yo le llamo por... Coño, espérate que cojo el móvil, un momento. Le llamo yo ahora mismo al Juanca y tú le llamas dentro de media hora, ¿eh? Borja José de las Dos Colchonetas. Yo le digo que tú le llamas. Media horita, exactamente. Y te atenderá, ¿eh? Muy francote, ¿eh? Verás cómo te dice, claro, siempre. Vale. Bueno. Hasta siempre, ¿eh? Acuérdate del cheque, por favor. 4.000 euros. Vale, chato. Adiós. Hòstia. El que s'ha de fer per cobrar-me una cosa. Hòstia, tu. Mira si el tinc computat, aquest telèfon del Juanca. Telefónica le informa de que actualmente no existe ninguna línea en servicio con esta numeración. Telefónica le informa de que actualmente no existe ninguna línea en servicio con esta numeración. Que ha marxat. Sabeu una cosa? Que no hi és, ja. Collons, ja van 4 vegades que marxa. Què farem ara, si ha marxat? No podrem jugar a les cartes. Ens faltarà una carta. No podré fer la brisca. És molt fort, això. Jo ja fa un temps que dic... Sembla que hi ha alguna cosa estranya. Abans d'això de l'Iraq, es va inaugurar un restaurant a Gràcia que es deia Sal Rei. Cada dia és, carrer Verdi, Vaig dir, quin títol més... I va venir el Bush i li va dir, hola, senyor Aznar, president de la República, o no? O no? Això què us sona? Ja hi havia alguna cosa, home? I va dir, te haré un regalo, Aznar, president de la República. I l'altre, tururut?
Però cony, si ha marxat, què fotem ara? Què fem ara? Què passarà? Collons, si tú te vas, ¿por qué me dejas? No me dejes más, ni me quite pa. Uf. Però mira, nens, si se n'ha anat, collons, doncs mira, bon vent i barca nova, tu. S'encinca amb Volcalls i aconsegueix un viatge per adults. Ho necessites. Llegiu les instruccions d'aquest... 15 euros. Gafas de sol, 42 euros. Hay cosas que el dinero... A descubrir un nuevo mundo. En la ciudad de las artes y las ciencias. Ay, los anuncios. Hola, yo antes los odiaba, los anuncios, ¿no? Antes los odiaba, ahora ya no. Ahora los veo porque no queda otro huevo que verlos, ¿no? Y entonces, como ya me resigné, entonces dije, bueno, voy a analizarlos, ¿no? Y ahora los analizo, entonces digo, bueno, a ver, nos están engañando, porque hay algunos anuncios que nos están engañando, ¿no? Alguna publicidad en general, no solo lo de la tele. Y entonces ahora, pues, como os he dicho eso, los analizo, me dedico a ver los que son buenos, los que no son buenos, y los que dicen verdad o dicen mentira, y los que nos quieren vender los productos como sea, ¿no? Entonces hay uno muy bueno, que supongo que lo habréis visto, que es de la lejía, uno de una lejía que es buenísimo, ¿no? Está una señora en su cocina, normal, ¿no? Ahí fregando, buen rollo, tranquila, y de pronto, ¡was! Una aparición. De entrada la tía se pega un susto de cojones, eso no lo saben, pero se asusta. Y una mujer extraña, con un traje súper extraño, con las orejas de punta, como el de Star Trek, ¿no? Y le dice, hola, vengo del futuro a traerte una lejía. ¡Hostia tú! Dije yo, del futuro para traerme esto, tía, tráeme algo mejor, coño. Si algún día tengo un contacto alienígena, que sea para algo mejor, ¿no? No una lejía. Entonces, yo analizo y llego a unas conclusiones con esos anuncios, ¿no? Digo, a ver, una puede ser, en el futuro las mujeres seguiréis fregando. Lo siento, puede ser una, ¿no? Dos, podría ser, por ejemplo, no se avanzará nada más que la limpieza, ¿no? Porque, claro, te representa el futuro y te venden lejía. Bueno, entonces, ese es el problema, ¿no? El tipo de anuncio, no como esté hecho ni como sea, sino lo que dice. Mensaje y lo que nos quiere vender. Luego hay otro muy bueno, suavizantes. Suavizantes hay mucho, huelen de coña todos, ¿eh? Pero hay uno que me hace mucha gracia, que es, señora, le traemos el aroma de los Alpes a su ropa. Toma ya. Y yo digo, bueno, a ver, los Alpes huelen a muchas cosas, también habrá mierda en los Alpes, digo yo, ¿no? Pero bueno, principio, dice, verde, campo, fresco, muy bien. Entonces empieza a pensar, tía, la cantidad de botellas que hay de suavizante, al final los Alpes, ¿a qué huelen? ¿A nada? Claro, tengo un amigo mío que era suiza, me dice, tío, en cada veto había Ambipur colgado, tío, y no huele a nada. Y ese es el problema, que nos lo vende salvajemente, ¿no? Y la gente, aroma de los Alpes, pues bueno, qué bien. Y pasa igual con un tipo de anuncios que son muy buenos. Frank, este que es muy bueno esto. Las colonias, ¿eh? ¿Tú has visto los anuncios de las colonias? Las colonias. Oh, esos me encantan, ¿eh? Hay unos que se copian entre ellos y se pone una moda, ¿eh? Y todos lo hacen igual, ¿no? Que son unos anuncios que son, primero, para estar muy bien del oído y luego para saber idiomas, ¿eh? Pues son todo el rollo... Your fragrance, your rose. Calvin Klein. ¿Ha dicho? Tienes la tele un poco baja y has pillado. Pum. Hostia, buenísimo este. Pum. Este sí que es bueno, ¿eh? Carolina Herrera, New York. ¿He dicho, tía? Quítate el chicle de la boca, joder. Carolina Herrera, me sigue bien fácil, ¿no? Y no hubo parfum de... No, por favor. Carolina Herrera, New York. Y el otro... Oye, los detergentes. Esto es buenísimo, ¿eh? Porque yo el otro día me acojoné. Primero voy a decir una cosa. Antes los anuncios de los detergentes, yo me acuerdo de niño, ¿no? Que era lo típico, que esto viene a referencia del primero. Picaban a la puerta, ¿no? Y Ariel llama a tu puerta, era muy típico aquello, ¿no? Ahora no llaman, ahora entran directamente, ¿no? A la popa, aparecen en la cocina, ¿no? Y además hay una cosa muy buena que coge la tía y le dice, venga señora, a la mancha, no a Castilla, no, a la mancha de la ropa, ¿no? La cogen y ¡pum! Se meten en la... Eso es buenísimo, ¿no? Y entonces el otro día, mirando anuncios de detergentes, vi uno que me asustó, que era el blanco nuclear. Dije, coño, a ver si después de tanto tiempo, los inspectores de la ONU ahí buscando armas de destrucción masiva y misiles, y lo que tiene este tío es Ariel blanco nuclear, coño. Y los tíos ahí, aquí no hay misiles, vámonos, que no hay nada. Y el tío tiene Ariel. Y me asustó. Además, ¿quién lo ha probado, el blanco nuclear? ¿Lo habéis probado alguno? No. ¿Lo ha probado alguien? No, explota. Claro. Es que explota. Y hablando de
de las marcas y de los eslogans y de las cosas. El otro día estuve en el supermercado que fui a comprar unas latas para venían unos amigos a casa y iba a hacer un pica-pica, ¿no? Berberechos, almejas, lo típico. Y cojo una lata y la leo bien y ponía lo siguiente: calamares en su tinta, rellenos con sus patas. Això és veritat, Això és veritat, Y hostia, empecé a temblar, digo, pobre calamar, ¿cómo ha acabado? Pobre, pensarlo bien, lo han cogido, lo han matado, lo han ahogado en su tinta, le han cortado las patas y se las han metido por el culo, coño. ¡Hostia! Y me acojoné y fui al cajero y le digo, oye, tío, ¿tú has leído esto, tío? Va a venir Greenpeace y te va a chapar el chiringuito, tío, aquí. Y la gente lo compra alegremente, calamares rellenos con sus patas, venga, dale, ya está, tío. Y en el súper, otra cosa también que me pasó, que estaba comprando y viene un hombre desesperado, un cubano, pobre cubano que acaba de llegar hacía 4 días, y me dice, oye, mi hermano, ¿tú me puedes ayudar? Y yo digo, ¿qué te pasa? ¿Qué te pasa? Oye, por favor, estoy buscando leche. Hostia, ¿leche? ¿Leche? ¿Será que no tenemos leche? Por tipos de leche. Lo cojo y le digo, ven para aquí, tío, mira, la estantería. No, oye, esto no es leche. Yo quiero un pomo de leche normal, un litro de leche de vaca. Oye, hacer esto leche. ¿Esto qué cosa es? Leche desnatada, desminatada, con calcio procedente de la leche. ¿De dónde va a proceder el calcio, no? Y el tío tenía razón y empieza a decirme las cosas y me dice, oye, mi hermano, ¿qué cosa es el omega 3? Las vacas tienen omega 3, ustedes lo saben, no sé. Claro, al final llegaremos al bar y diremos, Manolo, vamos a un cruzar y un café con omega 3. ¿Qué es esto, tío? Leche con magnesio. ¿Qué cosa es la leche con triglicéridos? ¿Qué son los triglicéridos? No lo sé, ¿no? Y el hombre se ponía nervioso, ¿no? Y tenía razón, ¿no? Porque las leches, ¿qué es esto de las leches? Hay una que me dice, ¿esta qué es? La que da el Puyol. Digo, ¿cuál? Dice, la leche President. Digo, no, hombre, no, joder. Claro, President. Digo, no, aquí no, porque como a ellos no les dan, claro, ahí no hay leche, hay mala leche. Entonces, el tío tenía razón, ¿no? Y era esto de las marcas, que me pasa lo mismo con el pan. El otro día, yo me acuerdo de niño, mi madre me decía, Quique, ves a buscar el pan. Y yo iba, una cuarto larga. Ya está. Cuarto larga, cuarto corta, payés, yunguet, que no sé si existe ya, no. Y ya está, 4 cosas más. Ahora no, El otro día me tocó la cola, me dice la chica, ¿qué te pongo? Yo, pues no lo sé. Y eso que llevaba rato en la cola mirando ya, 1 millón de cestas de mimbre, A vosotros os habrá pasado, No ríais, porque es verdad. Y 1 millón de tipos de pan diferentes. Y pan francés, pan inglés, pan artesano, pan con sal, pan sin sal, pan con fibra que óptica, ¿qué es esto, tío? Y al final no sabía qué coger. Digo, dime un pan normal, no sé, como antes. Y la baguette, tío, El invento este de los pacifistas de estos vecinos nuestros. Una baguette es un vago pequeño. La baguette, sabía, claro. ¿Qué coño es ese invento de la baguette? Por eso yo me fijo en la publicidad en sí, no solo televisiva, ¿no? Sino de los eslogans y las marcas que... I aquests... Ara que dius, aquests telèfons que venen ara nous, que es pot tirar una foto, gravar un vídeo... Ah, pues eso está bien. Ese me gusta a mí, Ese me gusta a mí. Mi cuñada tiene uno. Manoli, mi cuñada tiene uno, Això és una enganyifa, home. Manoli. Que els haurien de prohibir, aquests telèfons. No, pero eso está bien. Eso es de los pocos anuncios que te está enseñando por lo menos la tecnología, coño, el avance, lo nuevo. Això és una invasió de la intimitat. No, tío, que te Per vas tu mateix, entre lates. No, hombre, no. Te vas de vacaciones y, joder, mira, una foto. Vacaciones. Et truca la dona, on estàs? A l'oficina, ensenya-m'ho, pam, un puticlub. No, home, no. No es eso, tío, no. No es eso, tío. Eso serà prohibit. No es eso, Frank, que no. Eso está bien, tío. Eso te está enseñando lo que hay ahora, lo que viene, lo nuevo. No, que no estàs a la ona, tio, que això no és el problema que pot portar això a aquesta humanitat. Mira, te digo una cosa. Me voy al cine a ver una peli que la tele no se puede ver. Y estás equivocado ahí, te lo digo en serio. Hasta luego. Jo et dic que no. Estás equivocado, Frank. No és possible. ¿Qué? ¿Vos quedás yo, Quique? Seu, ¿Dónde está acabo. El Quique s'ha marxat a veure una pel·lícula. Joder, tío. ¿Qué tal hablando la peña esta? Muy bien, estic explicant. Ara acabo, estic fent una partida amb ell. El colega. El roben a la botiga, te'n vas a la policia, mira que m'han robat. Què podeu fer? I et diuen, pot que és una càmera. És que tens un petit apartament a Vilassar per anar a passar la Setmana Santa i te l'han buidat. I vas a la policia i diuen, pongan un guarda jurado, un vigilante, ponga una càmera. I dius, tio, però si sou vosaltres que m'heu de guardar la barraca, no? Que per això cobreu. No. I penses, tantes càmeres, tu. Sempre recomano una càmera, aquesta gent. Clar. Perquè les càmeres les fabriquen i les venen ells, m'entens? O sigui, el gran poder, tio, només et recomana càmeres, tu. I vinga a instal·lar càmeres, tu. I com més càmeres hi ha, més ens roben, tio. Això no pot ser que hi ha un misteri
Ha arribat allò del Gran Hermano de dalt a baix i més del que ens... Gran hermano, tío. Gran hermano, un programa de televisión, tío. Oh, Que se ha acabado ya, hombre. que no es un La programa. peña agobia que te meto, tío. Ya, hombre. Que no és un Pero programa de siéntate. televisió, home, un programa de televisió. Colega. El Gran Hermano és el Big Brother, tu, de l'Orwell, de l'Orwell. ¿Quién es el Orwell este? ¿El nuevo fichaje del Barça o qué? Què cony el fitxatge del Barça, tio? Serà possible? Venga, L'Orwell, George Orwell, que ens va dir que estaríem controlats dia i nit, i ha arribat el control, tio. Que todo es por seguridad, tío. Claro que no te Coño, de enteras. seguridad, hombre, Eso es positivo, tío. Es que el pavo, que no te enteras, tío. Las cámaras son positivas, tío. Les càmeres són positives. Hombre, tío. Mira, el otro día fui yo al médico a hacerme una demoscopia, tío. Una què? Una demoscopia, tío. Una demoscòpia? El pavo, ¿Cuestas? Sí, eso que te coge un poco de cera de la oreja, pavo, se la pone en la boina del dedo con una microcámara y te la mete por el culo, tío. Y te mira todo, tío, el escroto, los riñones, los pulmones, todos los hígados, todo. Por vía digital, tío. Eso es positivo, tío. Es que no te enteras. Nano, Y el colega. Es más. eres más tonto que aquel tío que puso un estanco en la Seu d'Urgell, a la porta d'Andorra, no? Oye. Un pavo guay, colega como yo, de bulla, ¿ves, no? Que controla, de legal, ¿no? El pavo se fue al dentista, tío. Y se puso aquí en la muela de la izquierda un micro. En la de la derecha un audífono, tío. Y en los dientes delante la tecla del móvil, va el pavo. Así, tío, de guay. Y para colgar así, con la lengua, tío. Eso es positivo, tío. Que no te enteras, hombre. Nano, Anda, pilla, vamos a jugar, ya partida, tío. tens el cervell a 3 parades de Sancho d'Àvila, tio. El pavo, las Que cámaras no con és las això, tio, cámaras, que tío. no és això, que han comprat un satèl·lit, tio. Satèl·lit, Un satèl·lit, ara satèl·lit. mateix. M'entens? Que et filmen si aparques malament, m'entens? Et foten la multa, te l'envien per internet i et cobren pel banc, tio. Pero, tío, Ah, los satélites son positivos, tío. Tú imagínate que vas por una carretera con el coche, ¿qué puede pasar? Y de pronto se te para, tío. Hostia, tú. Oh, mira, el móvil, no hay cobertura, puede pasar. Hostia, tú. No. Y coño, ¿qué hace? Pues sale del coche, te pone en situación y dice, satélite! ¡Avisa a mi mujer que llegaré tarde a cenar! Coño, y el satélite la avisa, tío. Y por lo menos no sufre. Eso es positivo, tío. Es que no te enteras, macho. tens el cervell sense cobertura, de veritat. Pavo. No tens cobertura al cervell, tio. Vinga, tira, Tu hombre, no notes tio. que la gent té ganes de desaparèixer? Jo parlo amb molta gent cada dia, tio, ja fa molt de temps, i estan agobiats i comencen, nano, és que em sento agobiat, m'entens? Allò, amb ganes de desaparèixer. No us sentim mai aquesta sensació de dir, hosti, si pogués, de dir, no estoy, esto no ha venido. Allò que aprenden a la multa i dius, mi hermano se ha muerto, ¿no? Jo sempre li dic amb l'Urbano, mi hermano murió hace una semana. I per això, si pogués desaparèixer, tu. Desaparèixer, tu. Vale, tío. És una sensació. Yo desaparezco contigo donde sea. Hem de desaparèixer perquè no ens controlin, m'entens? De moment, perquè no ens controlin, tu, no s'ha de treballar. Si no es treballa, no et controlen. Fuera trabajo. Fuera trabajo, guay, tío. Puta Vale. madre, trabajo Per fuera, no tío. controlin, tu. Per no controlar-te, fora nòmina. Fuera nómina. No, nómina no, tío. Tenemos que comer, tío. Fora nòmina. No, tío, no jodas. Fora, que no controla. Fora visa. T'ha quedat la visa. ¿La visa? La visa solo la uso yo para... colega. La visa, dice. ¿Qué? Fora diners en blanc. Se lo conozco el dinero negro, tío. Però negro de Àfrica d'un pueblo. De un pueblo del Maresme, tío. Va, surt amb el, va, doble pito, va, doble pito. Joder, ya paso, tío. Joder, Passes, tu? me robar, tío. Pues va, doble pito una altra vegada. Joder, ¿cuántos pitos tienes, tío? 1 i 2 clònics, tio. Joder. Tira, tanca tu, o no tanco jo. 6, tío, es lo único que tengo. M'entens? Siempre me gana el colega. Ho tenim tot negre, això, tio. Que estem vigilats dia i nit i això a mi em té preocupat i tot controlat. Jo ja plego, m'entens? ¡Ey! Que ¿Qué te he pasa? pillado aquí, hombre, ya. Te he pillado, tío. Yo te voy a decir una cosa que el Bing Crosby este no controla. No, Bing Crosby no, collons, és el Big Brother, home, és el Bing Crosby. Más da, tío. Bing Crosby, Big Bang, mi naranja, mi cristal, tío. ¿Te acuerdas? Dos escrituras elegí como ese anuncio, tío. ¡Ey! Da igual, tío. El Bing Crosby este, lo único que no controla son los kikis, tío. El sexo. El sexo no lo controla nadie, tío. Ni tú ni yo. ¿O qué? Doncs mira, sento donar-te una mala notícia, Ya está. perquè com que han notat que és de l'única cosa que no treuen calés, tio, ja s'ho han enrelat d'una manera que dintre de poc temps, a l'hora de la teva relació amb la teva parella, nen, ¿Qué dices, tío? has d'agafar el NIFS. Au, nena, posa't bé. Tindràs un monitor, ja t'hauràs de Monitor tenir, también, con comando a distancia y DVD y todo. apuntant a l'escletxa, sense tremolar, m'entens? I sí, sortirà el monitor, bienvenido a l'actor. ¡Coño! Aquí va les coses, rieu.
Jo ja passo de la història, però alguns d'aquí s'ho trobaran, Marque su número secreto. Coño, número secreto también. Y lo tendrás que memorizar, claro, no lo puedes apuntar. Claro. Y tendrás que mirar también alrededor que no haya nadie, como los cajeros cuando lo marques, tío. Has de mirar que no hi hagi Claro, ninguna habitació. algún colega, el vecino, algo. I si no te'n recordes del número secreto, ¿Qué pasa? ja has mojado. Hostia, tú. Ja has mojado. Hostia, tú, Frank, tío. I si te'n recordes, la dona et pot dir espera, nen, que estem en bona punta. D'aquí 2 minuts entrarem a la tarifa reducida. ¡Coño! Habrán tarifas como en el móvil y... Com a mòbil, diferents Plan noche, horaris. plan tarde y eso. Sí, sí, sí. Entonces, ¿qué pasa? ¿Que los pobres solo podemos follar los lunes, miércoles y viernes o qué? Sí, tu. Oh, i si estàs un mes sense utilitzar-la... Què passa? Cancel. ¿Cáncer de qué? ¿De próstata? Cancelada. Hostia, tío, susto, joder. Cancelada. Oye, esto lo sabes tú de buena fuente, tío. De Buenafuente, Andreu. Ah, este tío sabe, Andreu, tu. Hòstia. Oh, espera't. I quan ja és l'hora i tot, perfecte, tarifa reducida, marques allà i sortirà, pam, quantitat deseada. 4, tío. Pedazo aquí de peje, que te pega, ya ves, ¿no? Que Tu posaràs 4, nen, però et sortirà a la pantalla. ¿Està usted seguro? Hostia, no. Que el Windows este es jodido, No, 1. uno seguro que lo empiezo. Enter. Enter. I surt allà a la pantalla últimas operaciones efectuades. Coño, El rapport del mes. ¿qué es el rapport? ¿Rapport, tío? ¿Qué es el rapport? Doncs, el dia que ho vas fer amb la teva senyora, tío. el lloc, l'hora, el minut i la puntuació. Coño, la puntuación también, tío. También. ¿Qué pasa? Te darán tu punto de estrella como en la caixa, tío. Para hacer viajes, cruceros y eso, tío. Així Entonces mateix. Hostia, tú. Així No me mateix. podré ir ni a Gavà, tío. De chungo lo tengo, oye. Mira, si vols fer... A mi em van dir que aquesta sembla que són les primeres que poden funcionar. ¿Qué dices, tío? ¿Esto ya se puede probar? ¿Puedo probar aquí con la peña o qué? Tío. Buen rollo. Pues vamos a probar, ¿no? ¿Qué pasa? Una señora con falda aquí de guay, ya ves, ¿no? ¡Ey! Hostia, cuánta peña, tío. Aquí... Hostia, está tapada ya, tío. Por si acaso. ¿Quiere ser usted la primera o qué? Buen rollo, No pasa nada, salpica, tranquilo, Vamos a ver. No se preocupe que no le voy a hacer nada, A ver, ¡zu! Su tabaco. Gracias. ¡Hostia! ¿Tú fumas, tía? ¿Fumas o no? Esto no rula muy bien, tío. A ver ahí, qué peña, tío. Oh, me morí. Estaba con falda, tío. Qué guay, tío. Todo lo respeto al marido. Tranquilo, Próxima estación, Hospital Clínic. ¡Tío, hasta tan gamas, tío! Hostia, esto no chuta, Hostia, ¿qué pasa? Señora, qué guapa. Caballero, ¿cómo estamos, Con todos los respetos del mundo. Vamos a probar aquí, a ver. ¡Chu! El número marcado no existe. ¡Hostia, esta no existe, tío! ¿Qué pasa, Vamos por aquí. ¡Hostia! ¡Ey, morenata! Esta que guapa, ¿estás sola, guapa o qué? Tío, vamos a ver qué pasa aquí, a ver. ¡Yu! Cajero fuera de servicio. ¡Cajero fuera! ¡Hostia, tío! ¡Esto puede pasar, tío! ¿Y qué hace? Pues quan surt cajero fora de servicio, a sota posarà busca cajero más próximo. Coño, ¿y dónde vas, tío? Pues mira, te'n vas a la veïna de dalt, tio. No, tío, la vecina de arriba no, que se parece a la duquesa de Alba, tío. Que fue el otro día al Museo de Cera de los Monstruos y dijeron, señora, muévase que estamos haciendo inventario. No, tío, tiene que haber otra forma, tío. A la veïna, a más próximo, tu. Oh, i el que pot passar... Espera. Perdón, Claro. Ya, toma. El que pot passar... Sí, està molt bé, El que pot passar és que com que aquella veïna representa que no correspon a aquella targeta, el caixer aquell no és d'aquesta targeta. Hòstia, tu. A l'hora de... Entens? Hòstia. Costa d'entrar, no? No marca perquè la posa escaldada, aquella dona, la pots sagnant. Però com que aquell caixer no correspon a aquesta targeta, saps què passa, tio? Me cago en la... ¡Que se la traga! ¡Me cago en la leche! I allà buscant, ¿Y qué haces, tío? La targeta, nena, allà. ¡Coño! Fent de ginecòleg, tio. ¿Y dónde va, tío? Esa mujer no se le puede quedar dentro, tío. La targeta se'n va, deu anar a parar, jo què sé, amb un magatzem gran, algú que controli la targeta, no sé. ¿Qué la tiene, Jo tío? què sé, si t'has casat per l'església, has d'anar al bisbat a buscar-la. Si t'has casat pel civil, doncs al jutjat. ¿Y se ha quedado por lo criminal como yo? Pues a la presó. Ah, tío, claro. No sé, algú se la deu quedar, tu, jo què sé, potser se la deu quedar el rei, tu, i llavors ja has de pagar una multa i tot. ¿Qué rey? ¿Del rock? No, el rock, no. ¿Del mambo? No, el esquiador, hombre. Este no esquía ya, tío. No, hombre, no.
No sé. Però el rei no... Ha de ser un personatge que tothom conegui a nivell global, de dir, l'Estell, no? I vas allà, saps que ¡Hostia, tú! ¡Lo tengo, tío! El Papa. El Papa de Roma, tío. El Papa controla. Es importante el Vaticano. El papa pot ser. Guai. Que passa que el papa no està molt catòlic, el papa. Está tocado, pero el tío controla. I tenir un papa catòlic que no estigui gaire catòlic té més peligro que un tanque davant de l'hotel Palestina, tio. Està una miqueta xutxo ja. Abans baixava de l'avió i s'ajupia, feia un petó a terra, ara ja surt arrossegant el cap per terra, ara ja surt. Arriba allà a terra, Dominus Tobiscum, Ya te, colega. benedizione tuo. Ya te. Esto, tío. ¡Hostia! Perdón, padre. Cállate, coño. Perdón, padre. Joder, colega. Post festum, festum. Que vol dir després de fiestes cagarrines, no sé. Pido perdón a Galileo porque parece ser que la tierra es redonda. Anda el pavo. Y pido perdón a los polacos Coño, los polacos también. por no felicitarles las navidades en catalán. Joder. No, tío, el Papa está... El Papa está chungo, tío. Vámonos. Hostia, tú. Tía, sí, pues si no el Papa, tío, y Bob Marley está muerto, tío, Bob Marley tampoco. ya no sé... No sé quién podría. ¡Hostia, tú! Ahora sí, lo tengo, tío. Los dos Reyes Magos, tío, de Oriente. Estos controlan. ¿Los reyes, dos reyes o tres? Sí, el Gaspar ha dimitido, tío. Es igual, tío. Pero controlan igual, tío. Claro, tío, mira, el Melchor, que es el blanco, como nosotros, tío. A este le pedimos la tarjeta directamente, que seguro que la tiene. Sí. Colega controla. ¿Y al negre qué le demanarías? El negro, pues mira los papeles, para los sin papeles, tío. Es guay. ¿Y als camells? Què demanaries, als camells? El camell, colega. El camell, que hay niños aquí, tío. El camell. ¿Qué le va a decir al camell, tío? El pavo. Es que te meto, ¿eh? Doncs mira, podríem fer una prova, anem a fer una Oye, prova. le da una cartita, tío, a los Escrivim reyes. una carta als reis Claro, tío. La buten. d'Oriente, perquè està en Oriente, no? No, ahora no, es que hay movida, ahora está en Suiza, tío. Pero es igual, tío, le llega igual, tío. Doncs vinga, pon un boli i fotem una carta, aviam si ells es queden amb la targeta aquesta, o en tot cas, home, per què no enviem un correu electrònic? Ells no Hombre, tenen... claro, tiene el satélite más antiguo, tío, la estrella de Oriente. El orienestar.net, tío. Orientstar.net. Le podemos mandar un correo, tío. Pues porta el Te voy a traer el Macintosh. Macintosh, tío, que Porta tengo el aquí, de Macintosh. guay, No- tío, no ya és mala ves. idea, No, que no és mala idea. que ya ves, que ya Els ves. reis són coneguts Qué a tot guay el te món. meto, que te cague. Ja. Un correíto de guays, tío. Se ha reído aquí, tío. ¿Qué pasa? ¿Qué te meto, hombre? Vamos. Es el nuevo Macintosh, tío, el P3. Es inalámbrico, ¿eh? No havia vist mai cap com Este es aquest, guay, tio. tío, el nuevo. Està calent encara, tio. Bueno, tío, es que tiene... Bueno, va, vinga. Porta el disquet. que- ¡Hostia! El disquete, Tenia tío, el claro. disquet aquí. El disquete guay, tengo un Otro Sony aquí disquete. de que te cagas, tío. Nen, això té 40 megas, tio, massa Joder, gran, tío. home. Desfragmenta, tío, desfragmenta, tío. No te enteras, macho. El pavo. Bueno, ei, ho fem en català, això? Hostia, tú, claro, tío. Home, fem en català, a En veure... catalán, tío, es un correíto de guays, tío. Ara sí. Guay, ¿eh? La terra, nens. Catalunya, Catalunya. Som-hi serem. Ara. Ya ves, tío, qué guay. Bueno, dona'm l'adreça dels reis, tio. A ver, apunta. www, coolnet.com es lògic. Ai. Coolnet a punt. Nen, això és la web dels gais, tio. Tío, del gay de Mónaco, el gay de Marruecos, tío. No, home, no, dels Reis Mags, home, dels Reis Mags. Oye, que... Màgics. Es verdad, tío. Apunta. www. Dos Reyes Magos todos juntos. Dos Reyes Magos, todo junto. No, hombre, no, tío, que te meto, hombre. Dos Reyes Magos ya. Dos Reyes Magos. Y ya. Y ya, pues rey. Dos Reyes Magos, ya está. Dos Reyes Magos. @
Arroba va en B alta o en B baixa? Oye, colega, tío. És que no ho sé, Al tio. control E. Al control D, Sí, todo junto. tot junt. Al control D. .actitud.cat.com.net.chat.net. Ja està, tio. Enviar i... enviar. Escolta'm, amb aquests trastos, que es pot enviar també música i tot això? Hombre, tío, los reyes tienen MP3, MPG y JPG, tío. Tienen de todo. Cony, doncs enviem una cançó també, Claro, no? tío. Bueno, aquí hay un Vinga, micro, va. tío. Anem a cantar una cançó aquí, avui que tenim públic i tot. Mira, un micro bífidus, tío. Mifos i fidus, vinga. ¿Qué haces, tío? Estic afinant, cony. El colega. Esa barbilla para arriba, tío. Sácame ese pecho. La barriga para adentro, ese culo, tío. Créetelo que está tu público aquí. Siéntelo, no lo sientes, tío. Siéntelo. Nina! ¡Hostia! ¡Hostia! Canta tu, Ah, al final yo, tío. canta tu, canta. Ara canta tu. ¿Qué? A ver qué pasa, ¿eh? Vivir así es morir de amor. Y por amor tengo el alma herida. Y por amor no quiero más vida que su vida. Melancolía. ¡Hostia! ¡Qué guay, tío! Gracias. ¡Qué guay! ¡Tiembla, Bisbal, tiembla! Ponte aquí, ponte aquí. Va, a ver, prueba tú ahora, tío. A ver cómo te sale. Oh, benvinguts, passeu. Déjalo, tío, déjalo. Déjalo, tío, que esto no es lo tuyo. Vamos a leer aquí, venga. Queridos Reyes Magos, escuchadnos ya. Queremos la tarjeta para poder dormir. La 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 la. Fum fum fum. Què us hem de dir de contents que estem que estigueu aquí? Sabreu que estarem aquí cada dia, pràcticament, fins al mes de juny, de moment. I ara, si demà heu d'anar a la Torreta i tot això, acabarem aviat perquè ja és tard. I us felicito per la idea que heu tingut i que tingueu una bona Setmana Santa, una bona festa i el dia dimarts a treballar una altra vegada. Perquè suposo que treballeu, suposo. No? Feu cara de treballadors. No? Sou d'aquell poble que sempre diuen muy trabajadores, això sí. No. I això cada dia s'ha de conservar més, m'entens? Perquè cada dia està més desprestigiat la feina. Ja al treballar ja se'l miren d'una manera el que treballa com si fos un estúpid, un imbècil, un capoll, aquest treballa molt. Sí, no. No ens n'adonem, però hi ha una espècie de misteri, com una pesta estranya que va entrant per tot arreu, m'entens? I aquella famosa anècdota, aquell tio diu, fa 20 anys que estic a l'atur. Nen, tinc feina per tu. Diu, no, que perderia l'antiguitat. Recordeu això? No, doncs ja està passant, Ja està passant, El treball està desprestigiat. L'administració només es cuida de promocionar festes. Ara pel 2004 hi haurà 600 festes. Inauguren un carrer, bomba, la Xenoa. Inauguren un passeig, pam, al Bisbal. Vinga, veniu a la Maquinista, zona lúdica. Al Camp Barça farem no sé què, zona lúdica. Sempre les zones lúdiques, sempre promocionant la juerga, la festa, però mai promocionen la feina, de veritat, I, escolta'm, estem una miqueta allò pensant que estem creant una miqueta el camí cap al funcionariat, funcionariat, Que aquí era una terra que sempre els funcionaris venien de fora, però ja són d'aquí, Ja tothom, nano, tens alguna cosa a la Generalitat per mi? El Mosso d'Esquadra, l'Ajuntament, l'Endoll, m'entens, allò? Hosti, tu, funcionari, no? Allò que dius, hòstia, els funcionaris, que jo en tinc grans amics meus, però cal reconèixer que els funcionaris no poden creure en Déu perquè no poden pensar que hi hagi una vida millor, m'entens? Però a vegades no funciona la història. I es van creant més funcionaris i menys gent que treballa, i això és fotut, m'entens? Què podria passar? Vam estar amb el Quique fa uns mesos
En un bar de l'Epe, nens, en un bar van sentir una conversa, si us l'explico. Quique! Estàs per aquí? Tu te'n recordes allò que vam estar a l'Epe? Hòstia, sí, hola. Uy, buenísimo aquello, ¿eh? Estaba un tío y el otro, digo, ya se ha conseguido las 35 horas a la semana. Y la patronal ha tragado. ¿Qué te parece? ¿Qué te parece? ¿Qué te parece? ¡Demasiada! Vale. Pero el año próximo le metemos 25 horas a la semana y la patronal a tragar. ¿Entiendes? Seguro. ¡Oh, estoy al lado, tío! ¡Demasiada! Pues mira, te voy a dar una buena noticia. Me han llamado de Bruselas, compañero que tengo allí, y me ha dicho que en el 2005 trabajaremos nada más los jueves. ¿Pero todo? No. Jueves Santo pediremos puente. Va per aquí, Va per aquí, Us podria explicar moltes més coses, però ja em aneu entenent, no? L'ambient de la dropada s'està promocionant molt i l'ambient de fer feina, la vocació pels oficis, això s'està perdent, i la gent que té més de 35 anys aquí, o 38, o 40, això ho he notat molt, no? I m'ho diuen, i penso, hosti, com és aquest ambient? És que ho estan promocionant, No és que ha sortit allò que diu, los tiempos cambian, no. Los tiempos no canvia nada, canvien les persones, el tiempo no, El tiempo és el mateix, Però hi ha unes coses per aquí dalt, una espècie de borinot, que són els mitjons de difusió, que van fotent a sobre, cap aquí, què? No, mitjans no, mitjons, el que dic, mitjons de difusió. Els mitjons, jo dic mitjons perquè es fan pudor a vegades, tio. Mitjons de difusió, que d'una manera sutil et van fotent per sota el màssats la idea de la ganduleria, de la dropada, de que el no fotre res és ben vist, i el treballar és una miqueta d'imbècils, i tot això. Veus pels carrers uns grafitis, nens, un que posava el trabajo boicotea la vida, el trabajo, tu. Quan acabes carrer d'Ibau, que hi ha una paret, hi havia un que deia abajo el trabajo roba a destajo. Així mateix. I em vaig quedar, hòstia, allà passen nens, tu, que llegeixen allò i diuen, hòstia, trabajo, caca. Maligno, és cosa maligna. Han satanitzat la feina, dius. Està satanitzada la feina, tu. I dius, no, et quedes pensant, no pot ser. Aquí hi ha una mà negra que et va fotent per sota mà tot el que sigui diversió d'una manera, allò, voldrien que tot el dia estiguéssim amorrats mirant la diversió, m'entens? I en cançons, amb tot. Recordeu aquella cançó, com és el Juntos aquell? Ah, esa, sí. Te'n recordes el Juntos? Sí. Juntos, una cançó que sembla poca... Nai, no diu res, Juntos, unidos entre dos, parece mucho más que un día. La balleu, vosaltres? La balleu, Separados, amor en buena compañía. Bueno, que sembla que Apa, esta, que l'heu cantada o l'heu ballat algú de vosaltres, juntos. Saps què diu la lletra després d'això? Diu, hacer del lunes otro sábado. Ei, que inconscientment penses dilluns i dissabte, dimarts, diumenge. Cony, aquí la festa continua. Cruzar en rojo los semáforos. Ho diu la cançó. Cruzar en rojo los semáforos. Ja cada castanya, tios, amb els cotxes. Cada castanya. Dissabte a la nit allà va més General Mitre, una castanya. Surt el tio mig mort de dintre del cotxe allà. No, tio, que no m'has vist, tio. No te he visto, tío, si te he dado de lleno. I van promocionant això alegrement, com si fos una cosa sense importància, no? Si van els pobres Mossos d'Esquadra, els dies de discoteca, quan surten els xavals a la nit amb els cotxes, que això ho veieu per televisió, nens, que surten piripis allà, i els Mossos allà, s'acosta amb un cotxe amb dos tios allà sentats. Diu, vinga, permís per conduir. ¿Permiso para conduir? Sí. Hostia. Manolo, ponte para atrás que este señor quiere conducir.
cruzar en rojo los semáforos, colarnos en el autobús. Com una cosa graciosa. Aneu als metros i veureu els xavals que passen les barreres del metro. Vostè va dient que sí, ho ha vist, no? Han de posar Mosso d'Esquadra vigilant allà perquè els xavals passen, perquè se'ls hi ha vengut com una cosa graciosa, festiva i natural. Cruzar en rojo los semáforos i aquella tia, la Mecana. La Mecana, ja fa temps que va fer una cançó. Aviam, te'n recordes de... Espera't, ja si tu... Hoy no me puedo levantar. Qué guapo eso, ¿eh? El fin de semana me sentó fatal. Qué guapa esta, tío. La he bailado yo toda la noche sin dormir. ¿Eh? Bebiendo y fumando sin parar de reír. ¡Tía! Guapa esta, ¿eh? ¡Hey! No me puedo levantar, que el fin de semana me sentó fatal. Bueno. Però fin de setmana no és per descansar. A ver. No està establert que hay que descansar. No. S'estraguen. I arriben el dilluns, fumando y bebiendo y fumando y follando sin parar de reír. I arriben a la feina el dilluns, la gent, no m'aguanto. I a sobre el Barça perdut, m'entens? No em facis fer res que tinc mal de cap, tu. Dóna la baixa per depressió. Així de depressius n'hi ha, tio. Conec bases de depressius. Horrorós, tu. I segueix la cançó i al final diu: hoy guardaré cama. Hay que ir al trabajo. No me da la gana. Així mateix diu la cançó. Què us sembla? Que els mitjons de difusió us estan clavant cada dia aquestes coses sense que us en donem compte. I pam, i anem creant una multitud de joventut francament preocupant. Vostès potser s'han salvat de la crema, no? Anem a posar que són els demés, que vostès no. Doncs tenen molta sort, però hi ha molts pares preocupats, tu. Hi ha molts pares preocupats perquè això d'aquestes cançons fan 10 o 15 anys, però és que ara és pitjor, Ara poseu ràdio contrabanda i el que diuen allà no es pot explicar en públic. La conya en bicicleta i penses, aquest m'ha de mantenir a mi la meva pensió? Aquest no em mantindrà, home. M'haig d'espavilar jo, no? I és una cosa que es va augmentant cada vegada més i arriba un moment que un pobre pare que diu, vaig anar a les 3 del matí i diu, què fa el nen, Maria? I s'està dutxant. A les 3 del matí s'estava dutxant. Potser algú de vosaltres ha viscut aquest drama, no? I on va? On va? Diu a ballar. A ballar! A les 3 del matí. Sí, senyor. Se'n van a ballar, arriben a la discoteca, jo els he vist, jo sóc un sociòleg, i vaig a veure les coses com funcionen en directe. En conec molt bé la nit. I ho puc dir-ho, que es foten a vegades a parlar davant d'un altaveu de 2 metres, nen. Uns altaveus així, que foten una castanya, que arrenquen els budells, els hi surten en forma d'espagueti per les orelles, de la castanya aquella, i els tios amb el got a la mà parlant com si estiguessin a la muntanya, tu. Què? Què? Puta mare. Puta mare. La frase més llarga és puta mare, I només és més curt, Estem creant una generació de monosil·làbics. Una espècie d'hombre en el cormanyón que s'entenen a batzegades i amb crits que no se saben expressar i penses, no en farem res d'això, tu. No l'entens, oi? Ets tu que no funciones. Sí. Què diu? Puta mare. Puta mare. Ja vam començar fa temps per dir profe i no professor. Per dir col·le en lloc de col·legi, per dir tele en lloc de televisió i així. Però ara, amb els ordinadors,
que tot està encongit, zip, tot està condensat i xafat. Allà on ha de dir calculadora diu cal. Dilete, del, totes són del, cal, shift, chat, web, clic. Amb un clic se'n van a Austràlia, en un segon. Toques clac i surt app, app. App vol dir avortar. Van les xavales a l'ordinador, fan així, app, i avorten. Avorten a l'ordinador, avortar, ho porta allà. S'envien uns missatges pel mòbil, envien missatges a la televisió que els veieu allà escrits i dius, què cony diu aquest missatge? O s'estan enviant a la merda la gramàtica aquests nens. Per què collons els portem al col·legi d'estudiar? I després escriuen aquella merda que no ho entén ni Déu. Una K, una altra K, un quico. Tinc un missatge gravat teu, tio, que lo guardo. Em vas enviar això, què diu? 1, no, Q, 1, KK, què vol dir això? Que te la pique un pollo. Quin patiment, els pobres pares. N'hi ha molts que pateixen. Com pateix un pare quan li ha de demanar al criu com han anat els exàmens? Mare de Déu. A veure, nen, com han anat els exàmens? Digue'm com han anat els exàmens. Puta mare, puta mare. Puta mare, oi? Sí. Em sembla que més puta que mare, sí. Però a veure, què has tret? Va. Un cat en mates, un sufi en insos i un soci en socis. Què he dit? Me'n repeteix? Cat en mates, un sofi i un soci en insos. Què diu del soci, del Barça? El soci no se'l pot enganyar, què m'he dit? Un soci amb socis, un cat en mates. El pobre pare caçant mosques, tio. Acaben els pares caçant mosques. Pobre pare, tu. Hosti, tu, serà possible això? Que quan arriben a l'hora de sopar, que no saben mai quan arribaran, però arriben, i la mare al veure el nen diu, nen, que et quedes a sopar. Sí. I el pare, què ha dit, niño? I la mare, sí, que se queda el niño. Mira, nen, i tinc sopa d'aquest migdia que t'agrada molt, com vols un plat? Què ha dit, niño? Que sí, la mare sempre traduint els monosíl·labs d'aquests energúmens, tio. Vinga a traduir els monosíl·labs d'aquests mamons, que no els entén. Les mares ho enteneu tot, des fills, sort d'això. Els entendríeu encara que fossin sormuts. Però els enteneu. I quan aquests pobres pares se'ls hi en va el nen el divendres a les 3 del matí i li diuen agafa el mòbil, nen, agafa el mòbil, l'agafen i el tanquen. Perquè ho sé que el tanquen, o no? Perquè patiu, que pateixin, que pateixin. I dissabte no arriba, i diumenge a les 5 de la matí no arriba, els pares sense dormir, amb uns ulls així, les primeres vegades, després s'hi acostumen. Ja, tot perdut. 11 del matí, 2 dies sense dormir, farts de veure televisió, pobrets, amb uns ulls així vermells allà al llit, 11 del matí, i per fi senten la clau de la porta. Manel, és el nen. El nen, 1,90 m, 100 quilos, espardenyes del 45, però el nen. Diu, aixeca't, Manel. Fes veure que vas orinar. Sí, perquè així dissimules, perquè si veuen que el controles s'emprenyen, Quan veuen que es controles, se t'encaren, que vas controles, papa, que el controles a mi, jo el controlo sol, jo el controlo amb uns així, jo el controlo, S'emprenyen. Pobre pare, nen que m'anava a pixar. Què? Com ha anat? Com estàs? Bé, Estàs bé? Sí, papa, t'estimo. Papa, xuli guai. Xuli guai. I ara ve aquella pregunta, aquell consell que ens diuen a la televisió. Quanta angústia i tot ara. Habla con tu hijo. Guai, papa. Sé amigo de él. Pregúntale. Hòstia puta. Nen, Què? que has pres alguna cosa? No. Cagat, el pare cagat, Una miqueta de rom. Uns cubatites. Rom? Sí, un rom. Això sí que ho té aquesta generació, Són grans promotors de 3 catalans universals. Del Gaudí, del Dalí i del Bacardí.
El rom. El Fòrum 2004 serà el Fòrum Bacardí. Durà cada trompa. Així estarà el rom, fill meu. Sí. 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 Vols vindre amb mi a la bodega, xato? Sí, papà. Pots caminar encara? No sé què m'ha sentat alguna cosa mal, Estàs amb aquest de malament, oi? Això és del temps, mateix. Claro. Saps que hauràs menjat alguna cosa que no s'estava bé. Espera, seu aquí. Pots aguantar? Sí. Bé, Hòstia puta. vine aquí. Seu aquí, cabró de merda. Què seu fas, aquí. papà, t'estimo? Hòstia, papà, t'estimo, Estimes, va. Sí, que xulo i guai, que guai. Ja ho papà. sé, ja. Puta mare, papà. T'ha ben lligat, això? Sí, què fas, papà? Saps què hi ha aquí dalt? Ho veus Què allà? és això? És una garrafa amb 8 litros de Bacardí. Bacardí. Què et sembla? T'agrada? Espera, agafo la gometa aquesta, obro la boca, poso la goma aquí. Espera, tanca la boca. Aquesta d'esparadrap, nen. Vale? Ara obro l'aixeta i el Bacardí cap a dins. Què? Va bé? T'agrada? Feliç? La pobra mare, què has fet amb el nen? Res. Està molt feliç, nena. Que l'has castigat? Que bo, que bo. Però si està més feliç que mai. No et preocupis, dorm tranquil·la. Però al cap d'un minut, nens... Mama! Mama! Els mamons sempre diuen mama. Mai diuen papa. Sempre mama. Mama! I la marassa, moreta. El nen! El nen! Agafa les sapatilles, moreta. Nen! Què et passa, fill meu? Que m'ha caigut la goma, collons! Seguiremos, tío, mañana. Mañana estamos en otra vez. God save Catalonia!